Han començat les obres de remodelació del Museu Vilajoana, a Vallmirera. Com sabeu, doncs, aquest és un museu propietat de l'Ajuntament de Barcelona. És el lloc on va morir mossèn Cinto Verdaguer i d'alguna manera doncs, és una espècie de memorial dedicat a mossèn Cinto Verdaguer. A través d'un acord amb la Diputació de Barcelona s'han aconseguit uns recursos econòmics que permeten doncs, fer el remodelatge d'aquesta masia, propietat de l'Ajuntament de Barcelona. En principi doncs, això durarà un any i mig aproximadament aquestes obres i aquí hi ha un projecte que voldríem que d'alguna manera aquest lloc a part diguem, de recordar la figura de mossèn Cinto Verdaguer, com de fet ja fa fins ara, doncs, a més també sigui un espai diguem, per la creació literària.